Han passat 2 anys i la valoració en termes globals d'aquests 2 anys és una valoració positiva pel fet que en 2 anys hem consolidat aquest comissionat. És un comissionat que incorpora tot allò relatiu a economia social i solidària, a programes del temps i economia de les cures i les accions al voltant del món del consum. Què vol dir consolidar aquest comissionat? Que ja està damunt de la taula des d'uns processos que han estat participats, una proposta d'accions en relació a cadascun d'aquests àmbits. Per fer possible aquest procés de coproducció s'han activat 3 grans dispositius. Un dispositiu àmbit de trobada, que és l'àmbit participat d'economia social i solidària, i els dispositius desplegats al voltant de compromisos concrets en relació a la signatura de diversos convenis de col·laboració amb diferents entitats representatives d'aquests àmbits i, lògicament, també la convocatòria de subvencions orientada a l'execució de les accions previstes. Jo destacaria, en tant que projectes emblemàtics, pel que fa a l'àmbit d'economia social i solidària, el projecte de Can Picó, que és el projecte de creació d'un hub de la bicicleta directament vinculat amb el compromís pel que fa a la mobilitat sostenible a la ciutat, que està desenvolupant la cooperativa Bicicló. Aquest n'és un. L'altre és Can Calopa, que és la continuïtat al suport d'un projecte de producció de vi a la Serra de Collserola, però que té una dimensió d'inclusió social molt important en la mesura en què el gruix de les persones que treballen en el projecte formen part de col·lectius amb especials diferents. Un altre projecte emblemàtic importantíssim és el projecte Coòpolis, que s'està començant a desenvolupar a Can Batlló. És un projecte d'àmbit de suport i impuls a l'economia social i solidària gestionat des del propi cooperativisme o, dit d'una altra manera, atenent la seva gestió des de criteris de gestió comunitària. Un altre projecte emblemàtic és el que volem començar a desenvolupar, que ara està en fase encara d'estudi, que en diem l'Eix Muntanya. Què vol dir Eix Muntanya en aquest cas? Vol dir prendre en consideració el conjunt d'accions d'economia social i solidària, d'experiències d'economia social i solidària que ja s'estan desenvolupant a la Serra de Collserola, contribuir a dotar-los d'una entitat conjunta des d'un punt de vista de denominació, des d'un punt de vista d'implicació en relació al desenvolupament d'economia social i solidària a la ciutat i que, a més, esdevingui un paraigua facilitador, impulsor de nous projectes, sobretot vinculats al món de l'agroecologia i vinculats al món del reaprofitament de l'explotació del món rural, bosc, que es pot desenvolupar a Collserola. Un altre projecte emblemàtic és el projecte del FAR. El FAR serà, i està en procés de construcció i rehabilitació en aquests moments, el centre de referència d'innovació socioeconòmica a la ciutat de Barcelona. Serà una nova instal·lació de Barcelona Activa. Parlar d'innovació socioeconòmica des del nostre concepte, des de la conceptualització del govern, vol dir parlar d'una manera rellevant, significativa i nuclear d'economia social nacional. Incorporar a la descripció de projectes emblemàtics més concrets, com els que acabo de fer en relació a economia social i solidària, la importància també des d'un punt de vista emblemàtic de la posada en marxa d'una estratègia d'impuls de consum responsable i d'una estratègia d'impuls de política alimentària orientada amb criteris de sobirania alimentària. Això és estrictament nou, innovador i importantíssim des d'un punt de vista diferenciador, des d'un punt de vista diferenciador en termes qualitatius pel que fa a la nova política socioeconòmica del govern. Destacar també la col·laboració intensa i extensa durant aquests 2 anys amb la regidoria de Feminismes, elaborant una proposta d'accions al voltant d'economia social i solidària. La connexió directa com a comissionat d'economia social i solidària en aquest món té a veure directament en què no podríem parlar d'economia social i solidària sense, d'una banda, exigir, reivindicar i dur a la pràctica activitat econòmica situant a la persona al centre i, d'altra banda, seria impossible parlar d'economia social i solidària sense reconèixer el paper fonamental de substracte imprescindible del món de l'economia de les cures. Per tant, el món de l'economia de les cures s'ha de reconèixer, s'ha de fer visible. El món de l'economia de les cures
ha de tenir una implicació important respecte al conjunt d'actuacions com a ajuntament. I el món de l'economia de les cures ha de permetre també imaginar-nos nous projectes d'economia social i solidària. Remarcar i insistir, no deixar de citar, de referir-nos a tot el procés d'enxarxament tant a nivell nacional com a nivell internacional d'economia social i solidària. A nivell nacional hem estat ajuntament actiu en la creació, en la promoció, en l'impuls de la xarxa de municipis d'economia social i solidària. Aquesta xarxa de municipis, des de diferents formats, articula més d'una quarantena de municipis, que signifiquen més del 60% de la població de Catalunya. Ens sentim especialment satisfets de la feina feta conjuntament amb altres ajuntaments pel que fa a l'impuls de la xarxa de municipis. I a nivell internacional, i fruit de la nostra participació al Global Social Economic Forum del setembre del 2016, formem part del projecte CITIS. És un projecte desenvolupat conjuntament inicialment per les ciutats de Seül, Mont-real, Global Mondragón i Barcelona. El projecte CITIS té com a objectiu l'intercanvi d'investigació i posada en pràctica de dispositius que afavoreixin l'impuls de l'economia social i solidària. Tenim un repte important en un doble sentit. Hem de sotragar en positiu l'estructura organitzativa de la casa per afavorir la dimensió transversal i hem de relativitzar millorant els dispositius comunicatius que ens obliguen massa sovint a la generació de titulars quan la feina més important té a veure amb la construcció de fonaments i no hi ha edifici sòlid que no es recolzi amb uns bons fonaments. Aquests dos primers anys de mandat han tingut molt a veure amb la construcció d'uns fonaments que mentre s'estan construint són menys visibles, però en tot i en aquests moments ja estem començant a observar bones dades. Per millorar la nostra condició com a persones ciutadanes que configurem la societat de la ciutat de Barcelona, doncs és imprescindible fer salts qualitatius en relació al com treballem, en relació al com consumim, en relació al que fem amb el nostre temps, en relació a com utilitzem i com concebim i practiquem el món dels diners, etc.